vull contar un conte ben polit, que sigui bo d'entendre i que sigui divertit. Pot ser un conte de fades, pot ser un conte de dracs, pot ser hi sortim bruixes, pot ser hi hagi gegants. Ulls de mussol, orelles d'elefant i boca de peix petit. Ara contarem el conte d'en Pesolet. En Pesolet. És un conte un poquet diferent. Anem a veure. En Pesolet, quan va néixer, era un nen molt petit. Li varen dir Pesolet perquè era tan petitet com un xitxaret. Ui, que de petitet. Quan va néixer era tan petitet com un xitxaret. Fixeu vosaltres que tanta sort que va créixer un poquet i va tornar una miqueta més gran. Veus en Pesolet? En Pesolet, per fer-se banyos, els feia a dins un potet petit, com aquest. Se ficava de dins, xof, i feia els banyos allà de dins. Vos imagineu si ho era de petit en Pesolet? Mare meva! En Pesolet, la seva mama, li feia la roba, igual com fer roba per les nines i pels nins que tenia allà per jugar. Igual que les sabates, també empleava les sabates de les joguines que tenia. Aquest Pesolet que era de petitet. A més, per dormir, ell cabia dins una capseta de mistos. Mireu-t'ho si era petitet. En Pesolet també tenia un altre lloc que li agradava molt, que era a damunt del seu moixet. Què li deien al seu moixet? En Michi. Michi sempre estava amb ell, li feia molta de companyia. Per nedar va aprendre a nedar ben tot sol. A dins un rentamans. A dins un rentamans va aprendre a nedar. En el seu aneguet de goma, que era el que més li agradava del món. El seu aneguet de goma li feia servir de mestre de natació. Vos imagineu? Un pato. L'aneguet. Un pato. En Pesolet li agradava fer moltes de coses. Sempre somiava i pensava que quan fos gran podria ser un superheroi per poder ajudar a tots aquells que ho necessitassin. O podria ser escalador. Tenia peces de Lego. Feia una muntanya molt grossa i pujava per amunt. I quan baixava, zum! Baixava molt aviat. O podria ser malabarista o trapezista d'un circ. Era una cosa que li agradava molt. O pot ser conductor de cotxe. Tenia un cotxe i anava en el cotxe. A tope per tot. A casa seva tenia un jardí. També li agradava ser explorador d'animals de jardí. O pot ser de plantes. Investigar plantes per veure quines coses podria fer amb elles. Aprofitava, ja que anaven al jardí, i se feia un banyo a dins els bassiots que hi havia per allà. El seu amic Granot també sempre estava amb ell, perquè Granot allò era el seu lloc predilecte. Però ja està clar que el que més li agradava i el relaxava era poder disfrutar de veure totes les estrelles que hi havia en el cel quan se feia fosc. Sempre pensava en allò que li deia el seu pare. Pesolet, aquí dalt hi ha més estrelles que grans d'arena damunt la terra.
I en Pesolet bé hi pensava perquè deia, uau, sap que n'hi ha de grans d'arena damunt la terra. I deu haver tantes estrelles, més estrelles que grans d'arena. Podria passar hores. Li agradava molt mirar contes i llibres i s'imaginava que era un gran pirata que pujava dalt del màstil i mirava si hi havia qualque tipus de vaixell el qual poder abordar. També tenia una mascota. Era un lligost que pegava bots de fulla a fulla. Sap que s'ho passava de bé en Pesolet. Un dia va haver de començar a escola i clar, se'n va donar compte que ell era molt petit, que per allà hi havia moltes de cames i molt de peus i molt de nins i moltes nines i ell era tan petitet, passava una penada. A més, a l'hora d'haver d'estar a una cadira i una taula no li anava massa bé perquè era molt petit i no hi arribava. Però se'ls enginyava així com podia. Pujava damunt els llibres per poder arribar a la taula i ja està, no passava res. Però clar, a l'hora de música, clar, la flauta no era el seu fort perquè bufava però sonava ringo-rango. A l'educació física, quan jugaven en pilota, s'havia de fer més via córrer, però no passava res perquè així feia molta de via. I guanyava tots els altres a córrer, això sí. I per menjar, així sí que se'n veien feines per menjar. Per menjar, la forquilla era molt grossa, la gravata també, però no passa res. Ell menjava. Però clar, anaven passant els dies i ell veia que ell era molt petitet i s'entretenia amb altres coses. Com per exemple, en dibuixar. Sempre dibuixava. Observava tots els detalls. I això era el que dibuixava. Ocellets, flors, papallones, tot el que hi havia enrevoltant seu. El seu mestre li va dir: Pesolet, però tu no t'has de preocupar. Tu ets molt bon dibuixant. Tu te'ls enginyes sempre per poder fer les coses. Tu no t'has de preocupar de res. Anirem a fer feina amb allò que tu més bé saps fer. I això li va donar molt de coratge a en Pesolet. Clar que sí. En Pesolet, ara que ja ha tornat més gran i se'n recorda d'allò que li varen dir, té una casa que s'ha construït ell amb les seves pròpies mans. Una casa fantàstica. El seu moixet és el seu guardià. I té un cotxe. I va fer feina. Té una oficina molt gran. Fa coses molt importants en Pesolet. Que voleu saber quina cosa tan important fa? Sense ell, la gent no es podria comunicar. Sabeu què fa? Tachin, tachan. Ja creus que deu ser trapezista? No. Ja creus que potser sigui un superheroi? No. Que potser sigui un conductor de cotxe? No. O potser sigui un gran jardiner? Tampoc. O potser sigui un explorador? Tampoc. Ui, que deu ser en Pesolet. O un escalador? Podria ser... No, tampoc. Un artista. Un pirata. No. Sabeu què fa en Pesolet? Què fa? Fa els segells per poder enviar cartes. Sense aquests segells, no, les cartes no arriben. Les cartes necessiten un segell per poder arribar al seu lloc. Voleu que vos mostri el segell que jo me va regalar en Pesolet? Ara vos mostraré. El segell
És aquesta. Sense un segell, les cartes no arriben. És el que ens fa falta. Sense això no podríem enviar cartes. En Pesolet feia coses molt importants. Perquè siguis petit no vol dir que no pugui fer grans coses. I conte contat, conte acabat. Si vos ha agradat, pica endavant!